Ara sabrem qui és el guanyador del primer concurs de la web Garraf Bàsquet, que recordem que el premi és una samarreta de l'NBA que ens ha regalat la botiga 24 segons. Bueno. Hi ha 51 participants que estan ordenats per ordre de qui va enviar primer la resposta. I bueno, ara sabrem qui és el guanyador. Demanem una mica. I ara agafem un número. I el guanyadora de la samarreta de l'NBA és el número 31.